Venir al monestir de Sant Cugat i trobar-te tot de nens comptant rajoles al terra. Tenim A, B i C, cadascuna un color. Veient el patró hem d'endevinar el color de l'última rajola. Blai, t'has adonat que les mates són a tot arreu? Oh, la rosassa! Quants eixos de simetria deu tenir? Al tallar la figura hem de veure que quan la dobleguem quedi la mateixa forma. Quants n'has trobat tu, Blai? 6? Anem a la zona de reptes. La primera norma és que no es poden col·locar dos edificis de la mateixa alçada a la mateixa fila o a la mateixa columna. És guai això de crear la teva pròpia ciutat. Però en seguim. Anem a la zona d'investigació. Tenim aquí 4 arbres dels quals volem saber quin és el seu perímetre, però necessitem saber la mitjana. La mitjana del perímetre d'aquests 4 arbres. 65. I ara hem de buscar la mitjana, no? En Guillem és molt trempat i ens hi ajudarà. I quan ho sumes i ho deixes entre 4, és una manera d'aproximar, de mitjana, quina és una representació de com de gruixut és un arbre. Super. Molt bé, ja ho tens!